Després de 2 anys és important que realment els nostres productors, bàsicament de l'hàbitat en el seu conjunt, que puguen oferir els seus productes i que després pugui vindre moltíssima gent a poder comprar-los. Vull posar en valor també que enguany, i jo estic content, després també d'haver estat 5 anys exposant en Madrid, que Home Textile es pugui estar també així al costat de la resta d'hàbitat i per tant anem fent, jo què sé, aquest conglomerat de productes de l'hàbitat que són fonamentals per a la nostra economia, per a l'economia valenciana i a més en aquest punt d'internacionalització. Hem de dir que més de 30, podem dir, clients, prescriptors d'altres països estan així apoyats per l'IBACE, a més amb una missió inversa, però també al voltant de 100 per part de l'ICEX. Aleshores, més de 130 prescriptors, és a dir, persones que vinguen d'altres països a veure els nostres productes i sobretot per a comprar-los, també és una qüestió que hem de posar en valor. A la Fira del Textil, que com sabeu és la primera vegada que se celebra així a casa i que estem molt contents i pagats de que siga en les instal·lacions de Fira València i també per la Fira del Moble, perquè, com sabeu, van tindre uns anys complicats, van fer aquesta aposta de retornar a que la Fira Habitat siga la fira que li toca ser i el que van fer és apostar per la internacionalització. Enteníem que per als sectors, per a les empreses, per a créixer, era importantíssim que els seus productes pogueren anar també al mercat exterior, que ja ho estaven fent, però simplement ficar-li un més fàcil. I per això, en aquesta edició, tenim vora quasi 150 importadors que hem pogut subvencionar des de l'IBACE en companyia, en l'assessorament també de les associacions sectorials. També agraïm aquest esforç que fan per a que entre totes i tots puguem sumar i garantir que els que convidem siguin de qualitat i que siguin persones que realment van a conèixer el producte i que després se van a traduir en pedidos. I jo crec que és una aposta molt gran perquè any rere any anem incrementant el pressupost per als bons resultats que ens està generant.